fa un temps vaig passar per una època bastant obscura de la meva vida en què sentia que era vulnerable a tot allò que vivia. I un cop parlant amb una molt bona amiga meva, vam decidir que a vegades els espais que ens creuen ens inspiren i que a vegades hi ha coses que ens fan mal, però que a la llarga ens acaben fent un bé. És masoquista, però d'això viuen els espais que ens creuen. Som-hi! Vaya, aquí sota presión.